És una bona notícia que la classe mitjana estigui creixent a la ciutat, que les rendes mitjanes estiguin creixent a la ciutat, i també és una bona notícia doncs, que la desigualtat entre barris com Pedralbes, no?, i Ciutat Meridiana doncs, estiguin aturant el creixement de les desigualtats i fins i tot s'estiguin lleugerament revertint. Com deia abans, això obeeix a molts factors, però les polítiques municipals hi tenen a veure. Vull també recordar aquí que aquestes polítiques impacten, no?, amb la renda que tenen les persones i que moltes vegades es fan en àmbits on els ajuntaments no tenim competències, és a dir, on estem suplint actuacions que correspondrien a la Generalitat o que correspondrien a l'Estat.